primer vídeo que vam fer sobre la problemàtica de Santa Maria de Sigena i tota la història que s'ha anat passant durant aquest temps, us vaig dir que seguiríem perquè hi havia més coses per explicar. Ens ha passat un mes i escaig des que vam fer aquest primer vídeo i la veritat és que han seguit passant coses. Per tant, al final he acabat fent una mena de trilogia i avui us porto la segona part del que serien 3 vídeos. El següent el farem més endavant i amb aquest, que l'he titulat, una part d'ell, l'he titulat com l'Església fent política. És una guerra de l'art que de fet no té treva. Al segle XIX, el Vaticà va ordenar als bisbes que creessin museus episcopals per preservar totes les obres que estaven en perill d'espoli per part de marxants d'art i de col·leccionistes. El pontífex va encomanar la tasca de recollir les peces que estaven en desús a les esglésies per fundar museus que les conservessin i que formessin els seminaristes en els valors de l'art i l'arqueologia cristiana. En aquesta història hi ha un personatge fonamental, el bisbe Josep Massaguer, un home d'una gran sensibilitat artística que als anys 80 del segle XIX no va fer res més que complir les directrius del papa Lleó XIII. El bisbe de Lleida, Josep Massaguer, rescata comprant les peces del seu bisbat i les porta al Museu Episcopal, incloses totes les peces de les seves parròquies. Massaguer va seguir al peu de la lletra els dictats del papa i a l'any 1893 va inaugurar el Museu de Lleida, el segon museu diocesà més antic de l'estat espanyol. El primer és el de Vic, liderat per una altra figura cabdal de la història de l'art català, com va ser el bisbe Josep Morgades. A Aragó, Massaguer ha estat denigrat, fins a límits d'absoluta irracionalitat, tot qualificant-lo d'expoliador. Però el cas és que la seva acció va frenar dues catàstrofes que estaven a punt de desencadenar-se. Per una banda, l'arribada dels pobles d'antiquaris que aquests, sí, van mercadejar amb obres que en molts casos van acabar en col·leccions particulars estrangeres. I per una altra banda, la fúria iconoclasta contra el patrimoni eclesiàstic es va desenvolupar durant tota la Guerra Civil, sobretot al principi. La seva actitud visionària per salvaguardar un llegat mil·lenari que estava en perill havia de ser una dada objectiva en el judici. La seva actuació va ser legalment irreprotxable. Els documents demostren clarament que no es va dedicar a robar els objectes que els capellans tenien a les golfes. No va fer res d'amagat ni va enganyar ningú. Amb els rectors va acordar permutes, compravendes i donacions, a vegades en compensació econòmica. Existeix rebut de totes, i a més ho van registrar amb un dietari. Un segle després, des de sectors espanyolistes de l'Església, es va iniciar una operació per fragmentar la diòcesi de Lleida. Aquesta campanya va culminar amb la pèrdua dels municipis aragonesos. Per tant, de nou front, res de res. És un vell conflicte que es remunta a l'any 1995, quan els rancis estaments eclesiàstics espanyols van pressionar el Vaticà perquè amputés una diòcesi amb més de 800 anys d'història i transferís els dominis administrativament aragonesos al bisbat de Barbastre-Montsó. Aquesta dolorosa escissió decidida en foscos despatxos va ser l'origen de l'agre enfrontament per uns objectes artístics que fins llavors mai ningú no havia reclamat. El litigi per les obres religioses de les 111 parròquies de la Franja no forma part del conflicte de Sigena, però sí que és un altre front de contenciós per obres sacres entre Catalunya i Aragó, que ve de més lluny en el temps. Són peces religioses, obres d'art i d'altres objectes, alguns de molt valuosos, d'unes esglésies, algunes de pobles molt petits, que abans pertanyien a la diòcesi de Lleida. La pugna per arrabassar-los al Museu de Lleida va agafar la forma d'un llarguíssim procés canònic que la Santa Seu va acabar resolent l'any 2007, a favor del bisbat de Barbastre. Però les obres, blindades per la Llei de Patrimoni Català, no van sortir del lloc on estaven. La tensió entre les dues comunitats veïnes era molt alta i la consellera Caterina Mieres va tenir una bona pensada que hauria pogut ser la solució. Les obres es podien desplaçar, però en condicions, que no se'n discutís la propietat, que no perdés el seu sentit de col·lecció unitària i que es pactés una gestió compartida entre Catalunya i l'Aragó, que treballés una política d'exposicions itinerants. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el TSJC, va confirmar la validesa de la resolució de Mieres.
A Aragó no en van voler saber res i es van mantenir aferrats a la sentència eclesiàstica. Sentència que van intentar que la justícia ordinària ratifiqués, però sense èxit. Tant el jutjat de Barbastre com l'audiència d'Osca ho van desestimar tot argumentant que el dret canònic no és homologable al dret civil. Va ser una garrotada a les pretensions aragoneses i el litigi va entrar en una fase d'hibernació. I entrem ara ja a parlar més directament de totes les obres de la Franja i que estaven dipositades al Museu de Lleida. I això ens porta per un laberint que anomeno el laberint de Sigena, que és un laberint que costa d'entendre, però que intentaré més o menys anar explicant com ha funcionat i com està anant tot el tema legal de tota aquesta situació. El grup d'obres que l'Aragó reclamava a la Generalitat va ser adquirit a les monges supervivents de Sigena, que aleshores ja residien en una residència a Valldoreja, a Sant Cugat, i era un conjunt d'art sacre que ja havien deixat feia anys en dipòsit a la Generalitat, o sigui, eren unes obres que ja estaven en museus catalans, en dipòsit, i que el que la Generalitat va fer va ser comprar-les. Aquest conjunt es divideix en dos, un de 53 obres que estaven al MNAC, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a Montjuïc, a Barcelona, i que el conseller Santi Vila va tornar a l'Aragó al juliol del 2016. L'altre de 44 obres que el Museu de Lleida conservava i que eren propietat de la Generalitat. Aquestes últimes són les afectades per les instruccions del ministre Méndez de Vigo com a virtual conseller de Cultura en la Generalitat intervinguda a finals de l'any 2017 en virtut de l'article 155. El conjunt d'aquestes 97 obres va ser traslladat a Catalunya per les monges de l'antic convent de Sigena durant els anys 50 i 60 del segle passat. El 1997, quan ja s'havia iniciat el litigi paral·lel de les obres de la Franja, la Diputació General d'Aragó, del popular Santiago Lanzuela, va iniciar el plet per adquirir aquestes obres per dret de retracte, pagant el mateix que la Generalitat havia pagat en el seu moment. El Tribunal Constitucional va sentenciar en el seu moment que la Generalitat de Catalunya era tan competent o més que el govern d'Aragó, perquè les peces es trobaven a Catalunya i les havia de protegir. Però la sentència del Tribunal Constitucional deixava una porta oberta a la via civil per reclamar els béns de Sigena. Aragó va fer servir llavors aquesta esquerda legal per reclamar les obres a través d'un nou actor. Com les monges de Sigena ja havien mort, va fer que unes religioses de la mateixa congregació, residents a Àlaba, reclamessin la propietat privada d'aquells béns. I ara us parlaré d'un pacte que no va poder ser. El divendres 29 d'abril del 2016 estava prevista la signatura d'un conveni entre el Departament de Cultura de la Generalitat i la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport d'Aragó per apaivagar les polèmiques entre les dues comunitats i canalitzar el litigi judicial per les obres artístiques de Sigena. La Generalitat es comprometia a retornar immediatament els 53 objectes artístics que es trobaven al MNAC i es creava un grup de treball per estudiar i plantejar un model de gestió compartida dels 44 béns existents al Museu de Lleida. L'acord s'havia començat a teixir en una reunió de 3 hores a Saragossa el 25 de febrer, a la qual el conseller va acudir acompanyat del director general de Patrimoni d'aleshores, Josep Boya, i també d'altres tècnics. Aquell dia, Vila es va absentar un instant de la reunió per trucar al president, Carles Puigdemont, i obtenir el seu plàcid per anunciar la possibilitat de retornar en un breu termini les obres dipositades al MNAC. Al final de la mateixa reunió, tots dos consellers van coincidir a assenyalar que es tractava d'un primer pas per desbloquejar un conflicte que mai s'hauria d'haver judicialitzat. Després de la reunió, Vila i Pérez van mantenir altres contactes telefònics, però van ser els respectius tècnics els que van preparar l'acord final. El document final que es va signar, o que s'havia d'haver signat, no feia esment a les pintures murals que estan al MNAC, però es va comentar la fórmula de col·laboració establerta entre aquest museu i l'església de Sant Climent de Taüll. I es va acordar una visita privada de la consellera aragonesa a Boí, per veure en persona el màpping que reprodueix les pintures originals conservades al MNAC. El pacte no paralitzava la via judicial, i les dues parts es reservaven el dret a portar fins al final, és a dir, fins al Suprem, les seves reivindicacions.
Estava tot a punt per protocolitzar l'acord i fins i tot s'havia anunciat una roda de premsa aquell mateix dia a Barcelona. Dilluns 25 d'abril del 2016, a la tarda, el vicepresident del govern, Oriol Junqueras, va expressar el seu total desacord amb aquest pacte i va forçar el govern a retirar la proposta de l'ordre del dia. El mateix conseller Santi Vila trucava per telèfon a la consellera Maite Pérez per comunicar-li que l'acord quedava paralitzat almenys a curt termini i li transmetia que estava desolat. Vila sabia que amb aquesta decisió es trencaven els estrets ponts estesos amb Aragó, entre els quals s'incloïa l'oferta per formar part de l'Institut Ramon Llull. Segons algunes informacions, estava previst que la consellera aragonesa tornés a Saragossa amb algunes obres menors sota el braç. Però abans l'acord havia de passar pel Consell Executiu de la Generalitat de dimarts 26 d'abril de l'any 2016. Des de Lleida arribaven veus crítiques de diferents partits, inclosa la pròpia Convergència i Unió i entitats culturals. La Facultat de Lletres havia qualificat la mesura de precipitada i alertava de les seves possibles conseqüències. Després de suspendre la signatura de l'acord, la consellera Maite Pérez va carregar contra Esquerra Republicana de Catalunya i també contra Vila per no mesurar el suport del seu entorn. 4 setmanes després, la jutgessa d'Osca fixava el 25 de juliol com a data límit per la devolució a Sigena del conjunt de 97 obres. Les 53 del MNAC es van retornar aquell dia i les 44 de Lleida se les van emportar per la força a la policia judicial l'11 de desembre de l'any 2017. El Departament de Cultura sempre ha al·legat que les 44 peces de Lleida conformen una col·lecció i no es pot disgregar perquè això faria perdre la seva força museística, segons el que diu la Llei de Patrimoni de Catalunya. Això és el que argumentava també el Consorci del Museu de Lleida, format per la Generalitat, la Diputació, el Bisbat i l'Ajuntament de Lleida, davant l'Audiència Provincial d'Osca. L'alcalde de Lleida, Àngel Ros, va anunciar que presentarien un recurs de cassació davant l'Audiència Provincial. Ros també va anunciar-ne un al jutjat d'instrucció d'Osca, però això només ho podia fer la propietària dels béns, que era la Generalitat. Paradoxalment, el conseller de Cultura del govern independentista de Junts pel Sí, Santi Vila, va ser l'únic que va cedir a les demandes aragoneses. I, paradoxalment, el més descatalanitzat dels catalanistes del Partit Socialista de Catalunya, Ros, que governava Lleida amb el suport de Ciudadanos, és qui va defensar encara una negativa al trencament de la col·lecció del Museu de Lleida, que segur va incomodar els seus socis municipals. I entrem en un terreny que el podrien delimitar entre Sigena i el Suprem. L'ordre judicial que posava en marxa el trasllat de peces al monestir de Vilanova de Sigena no va ser el final d'un conflicte que durava dècades sobre la propietat de les obres. La decisió d'enviar una desena de vehicles de la Guàrdia Civil a 3:15 de la matinada en plena campanya electoral a Catalunya evidencia que els tribunals van renunciar a la seva tradicional discreció mentre els processos electorals estaven en marxa. El conflicte dels béns de Sigena havia unit gairebé tots els partits al Parlament català, que va aprovar una resolució per defensar la conservació del Museu de Lleida i el MNAC de les obres procedents del monestir d'Osca. La resolució la van firmar Junts pel Sí, el PSC, els Comuns, la CUP i fins i tot el PP, mentre que Ciudadanos, que es va abstenir, culpaven els grups no independentistes de mantenir un doble discurs a un costat i a l'altre de l'Ebre. La disputa entre els governs de la Generalitat i d'Aragó va ser víctima del procés, però també de la falta de diàleg institucional durant molts anys. Es van avortar els intents d'un acord entre la Generalitat i el govern d'Aragó i durant la via judicial fins i tot un dels advocats de l'executiu català es va trobar les 4 rodes del cotxe punxades quan va sortir del jutjat d'Osca. Però és que no hi va haver contacte ni entre membres del mateix partit. L'exalcalde de Lleida, Àngel Ros, del PSC, confessava l'11 de desembre de 2017 que no havia parlat amb el president aragonès Javier Lambán del PSOE. I ara intentaré fer un breu resum de l'estratègia de l'Estat amb les obres de Sigena que estaven al Museu de Lleida. Dins d'aquesta línia es reclama la devolució de les peces de Sigena i s'inicia com una campanya política sense criteris de gestió patrimonial. Es podria haver negociat una cessió com ja s'havia intentat temps abans, però ni tan sols es va intentar.
El Parlament aragonès crea les lleis necessàries per donar cobertura a les reclamacions no legítimes. Jutges i advocats posen en marxa la maquinària per justificar l'espoli, el retorn d'unes peces adquirides legalment. Ho aconsegueixen. El jutge emet una ordre de retorn de les peces. La Generalitat fa recursos i finalment una resolució no ferma del jutge torna a reclamar el retorn de les peces i anul·la la compra que es va fer sense compensació. Al ser una sentència no ferma, la Generalitat no retorna les peces a l'espera d'una resolució en ferm. El jutjat de primera instància i instrucció número 1 d'Osca, el 5 de juliol de 2017, va desestimar el recurs que la Generalitat havia interposat contra el retorn de les obres d'art a l'Aragó. La Generalitat també havia intentat paralitzar l'actuació mitjançant un incident d'execució presentat davant del Tribunal Constitucional, però aquest també va ser desestimat. Amb l'aplicació del 155 i la supressió de l'autogovern, el ministre de Cultura espanyol ordena el trasllat de les peces i ordena que la Generalitat intervinguda no pugui fer nous recursos. El jutge, davant la permissivitat del govern espanyol, ordena a la policia judicial que entri al museu, preferiblement dilluns al matí, a endur-se les peces. I així, qualsevol govern que surti de les eleccions que hi havien convocades al desembre del 2017 no hi podrà fer res. Les peces ja hauran marxat. Gràcies, Ciudadanos, PP i PSOE i el fabulós govern de Lleida del PSC i Ciudadanos. I anem a veure una mica el desenllaç de tot plegat. L'any 2017 es complien 22 anys del conflicte. La tenacitat i la resistència de molta gent a Lleida van fer que s'arribés amb aquella data amb les obres encara a la ciutat, esperant que la justícia civil mantingués unida la col·lecció d'art sacre medieval del Museu de Lleida. I l'11 de desembre del 2017, la Guàrdia Civil entra de matinada en un museu diocesà. Gent cridant de ràbia al carrer pel trasllat d'uns sarcòfags medievals, i els Mossos d'Esquadra utilitzant les porres que no van fer servir els mesos de setembre i octubre del 2017. I un camió cap al poble de Sigena, on l'esperaven cantant cançons de la Bordeta. I això és el 155, els prestatges on s'exhibia el patrimoni cultural totalment buits del Museu de Lleida. Volen deixar el país així, buit, empobrit, vençut. Els ho permetrem? A l'endemà, el 12 de desembre del 2017, l'Amban, president aleshores de l'autonomia de l'Aragó, va anar a aquesta data, el 12 de desembre, a Vilanova de Sixena per veure el 43 de les 44 peces confiscades. Una tela del segle XVIII que no es va trobar en aquell moment va estar tornada el 23 de gener del 2018 i celebrar el seu triomf. Mentrestant, Ros va ser rebut el mateix dia, hores abans, amb les broncades a les portes del museu pels centenars de manifestants congregats. I aquí teniu el senyor Lamban fent discursets al monestir de Sigena davant dels sarcòfags amb una il·luminació, amb una quantitat de lux que afecten els subjectes tan delicats, però aquí que es facin malbé els hi és igual. El que interessa és que es vegi bé el que han aconseguit. Realment són una banda d'ignorants. I aquest senyor Lamban, que va morir el mes passat, el mes d'agost va morir, doncs era evidentment una persona amb una catalanofòbia, podríem dir, de manual, i aquí us deixo unes quantes proves d'això. I bueno, tenim aquí el cas Sigena, ara amb la feina feta, els diners gastats, tot el treball fet i les monges ja mortes, els aragonesos, en comptes d'agrair la feina feta per Catalunya, tenen la barra i el cinisme de parlar d'espoli i exigint el retorn a Aragó. Retorn d'uns subjectes que, cal insistir-hi i remarcar-ho, si no fos per Catalunya ara ni tan sols existirien.
No han tingut en compte cap dels arguments de la Generalitat, entre els quals un de ben objectiu: un nou trasllat malmetrà de ben segur les obres de forma definitiva i potser irreparable. Fins i tot l'advocat dels aragonesos, Jorge Espanyol, va arribar a dir públicament que vindria a recollir les obres amb un camió especialitzat, com si es tractessin de sacs de patates. I no podem evitar de fer-nos algunes preguntes. De les 44 peces confiscades al Museu Diocesà de Lleida, sols n'hi havia exposades 7, per ser considerades la resta de poc valor. I un es pregunta, per què tant de rebombori per unes peces de tan poc valor? Dijous 4 de gener del 2018, el Servei Jurídic de la Generalitat, intervinguda en aquells moments encara per l'article 155, amb l'aval del Ministeri de Cultura, presenta un recurs. Es basa, entre d'altres aspectes, en el fet que la declaració de Monument Nacional del Monestir de la Sixena es refereix a l'edifici i que no fa cap esment dels béns mobles que hi ha a l'interior. No existeix cap relació ni cap prova de que els subjectes en litigi hi fossin en aquell moment. Un altre punt fort del recurs es refereix a la possible vulneració de normes en la venda. S'argumenta que com els béns eren a Catalunya, en el moment de la compra-venda i van ser adquirits per una institució pública, la Generalitat de Catalunya, no es requeria una autorització administrativa prèvia de la Direcció General de Belles Arts. També s'argumenta que tot i en el supòsit de que la compra fos nul·la, els subjectes s'havien de quedar al Museu de Lleida i al MNAC, on eren per exprés desig de les monges de Sigena. En el recurs també consta que, a la data del contracte de venda, entre el 1983 i el 1994, el monestir de Sigena es trobava en un penós estat de conservació i manteniment. I estem amb aquesta guerra de l'art sense treva. Al febrer de l'any 2018, aprofitant-se de la feblesa d'una Catalunya sota els efectes de l'article 155, els serveis jurídics del Bisbat de Barbastre van presentar una nova demanda civil amb la cooperació incondicional del govern aragonès. Però aquest escenari no té res a veure amb el de l'època del procediment de Roma que ja hem comentat. La part catalana va arribar al judici carregada de proves inèdites. La novetat és la recerca que va fer la conservadora del Museu de Lleida per la seva tesi doctoral actualitzada en un llibre que es va publicar l'any 2018. Va ser a meitat del procés que van aparèixer, però llavors els tribunals vaticans no els van voler acceptar aquestes proves. El veredicte canònic és parcial i està ple d'errors. Mai van voler arribar a la veritat. La investigació és clau per entendre quan, com i per què van arribar aquestes obres d'art sacre a Lleida. El dimecres 7 de novembre del 2018, el Museu de Lleida prepara un llibre amb les fotografies inèdites de l'operació policial i judicial de l'11 de desembre del 2017. L'Ajuntament de Vilanova de Sigena sol·licita al jutjat d'instrucció número 2 que la confiscació i, si així ho considera, també la destrucció de les imatges sobre l'operatiu policial i judicial de l'11 de desembre del 2017 del trasllat de les obres d'art del Museu de Lleida al Monestir de Sigena, captades per un fotògraf contractat pel Museu Lleidatà. L'advocat del consistori ossenc, el ja esmentat Jorge Espanyol, demana que no s'autoritzi la publicació de les fotografies en el llibre que prepara el Museu de Lleida sense prèvia autorització del jutjat, ja que entén que no hi havia cap permís judicial per fer aquelles fotografies. Al desembre del 2018, el Museu de Lleida va presentar el llibre, editat per Pagès Editors, coincidint amb l'aniversari del trasllat al desembre del 2018, i també va fer públic un vídeo inèdit de tot l'operatiu gravat des de dins. I els dies 16 i 17 de maig de l'any següent, del 2019, el 16 de maig, comença el judici civil als jutjats de Barbastre per dilucidar la propietat dels béns originaris de les parròquies de la Franja. El Bisbat de Lleida reivindica la propietat de 83 de les peces en litigi i reclama al de Barbastre les despeses de conservació i manteniment de totes les obres. L'endemà, el judici queda vist per sentència. I ens n'anem a l'11 de desembre del 2019, quan el jutjat número 1 de Barbastre sentencia a favor del Bisbat aragonès. Considera que el Museu de Lleida és dipositari però no propietari de les peces i ordena que tornin a les parròquies d'on són originàries, que en són les legítimes propietàries. La decisió judicial es basa en l'acord que havien signat les diòcesis de Lleida i de Barbastre Montsó l'any 2008, en què el bisbe català reconeixia la propietat eclesiàstica dels béns i es comprometia a restituir-los a les parròquies aragoneses. La part catalana litigant va presentar recurs contra la sentència. El 7 de gener de l'any 2020, el jutjat número 1 de Barbastre admet el conflicte jurisdiccional presentat per la Generalitat i paralitza l'entrega de les obres de la Franja.
dona 10 dies per presentar-hi al·legacions. El 27 de gener del 2020, el Bisbat de Barbastre i el Govern d'Aragó s'oposen a la inhibició del jutjat i demanen elevar el cas a la sala de conflictes del Tribunal Suprem. Mentrestant, reclamen l'execució de la sentència. El 18 de desembre del 2020, el jutjat número 1 de Barbastre resol a favor del Bisbat i el govern aragonès i ordena l'execució provisional de la sentència de fa un any i el retorn de les 111 obres d'art de la Franja. El 10 de març del 2021 surten del Museu de Lleida les darreres peces en direcció a Barbastre. En dates anteriors ja s'havien anat fent lliuraments. A l'any 2022, a la comunitat veïna han anat sortint veus crítiques amb la gestió de l'afer. Diverses entitats religioses i civils han fet una recollida de firmes per demanar al Papa que es reinstauri la vida espiritual al monestir. I ja tenim una vegada més l'Església fent política. Durant el camí s'han hagut de resistir moltes pressions, especialment al Bisbat de Lleida, provinents de l'aliança entre el govern d'Aragó i el de Madrid, contra el culte conservador, incrustat a la Conferència Episcopal Espanyola, artífex a mitjans anys 90 d'un acte flagrant de blasfemisme religiós, desconnectar els pobles de la Franja de Ponent que feia segles que estaven lligats de manera natural per llengua, per geografia i per història compartida al Bisbat de Lleida. Aquella va ser una decisió política avalada des del Vaticà, com també va ser política la decisió de reclamar a continuació les obres d'art per la via judicial religiosa sense buscar acord amb l'argument que tractaven de lladres els responsables d'una diòcesi que l'única cosa que havien fet era preservar l'art de les seves parròquies, com ja hem dit al principi. I estem amb aquesta guerra de l'art sense treva, amb un conjunt de peces que, en la seva gran majoria, fa més de 100 anys que es conservaven al Museu de la capital del Segrià. Entre d'elles, aquest frontal de Sant Vicenç, frontal d'altar de Sant Vicenç de Tresserra, a la comarca de la Ribagorça, aquest frontal d'altar de Boira, al Pallars Jussà, aquest retaule de Santa Llestra, a la Ribagorça. L'art va tornar un cop més a ser víctima d'una embestida judicial que en perverteix la raó de ser. Volen aquests objectes per destruir els trets d'identitat d'un territori amb vincles històrics, culturals i lingüístics. Volen esborrar aquesta petjada comuna. D'això va aquesta llarga guerra de l'art. Només d'això. La batalla per l'art de la Franja ja dura més d'un quart de segle i és molt més que el litigi per un centenar d'obres. És, en realitat, el darrer desmembrament simbòlic de l'antiga corona d'Aragó, una operació d'estat tan calculada com ho va ser la batalla de València. Un germà de Méndez Vigo és directiu de l'Orde Religiós del monestir de Sixena, oh sorpresa. El germà del que va ser ministre espanyol d'Educació, Cultura i Esports, Pedro Méndez de Vigo, és el vicepresident de la Diputació de l'Orde de Malta a Espanya. Aquesta orde és la fundadora i propietària del monestir de Sixena, tal com va reconèixer el govern d'Aragó l'any 2008. Actualment el monestir de Sixena el gestiona l'Orde de la Família Monàstica de Belén. L'exministre Íñigo Méndez de Vigo va rebre una condecoració de l'Orde religiós. És cavaller d'honor i devoció en obediència del sobirà Orde Militar de Sant Joan de Jerusalem, Rodes i Malta. Les targetes de visites a les deu fer dobles perquè si no, no hi cap tot el títol. La decisió de l'exministre de no recórrer contra l'última decisió judicial, gràcies a l'aplicació, com ja hem comentat, de l'article 155, va precipitar que la Guàrdia Civil s'endugués l'11 de desembre del 2017 les obres de Sixena del Museu de Lleida. Pedro Méndez de Vigo també és coronel de l'Exèrcit espanyol i l'any 2015 va ser nomenat director del gabinet tècnic del secretari d'Estat de Defensa segons que va publicar el BOE i posteriorment ha estat ascendit a general. Però això no és tot. Així mateix es dona la circumstància que un cunyat de Méndez de Vigo és un dels sultes de l'11 de setembre del 2013 va assaltar el Centre Cultural Blanquerna a Madrid i que el Tribunal Constitucional espanyol va deixar en llibertat per raons humanitàries. I repassem algunes dates clau de tot el que hem anat explicant una mica com a resum. A l'any 1983 i 94 la Generalitat i el MNAC compren a les monges de Sixena 97 obres per 50 milions de pessetes, uns 300.000 euros. També activen conjuntament les gestions per convertir en donació la cessió de les pintures murals, però la mort de les últimes religioses frena que es formalitzin. A l'any 1995 la Santa Seu, pressionada per l'Església espanyola, parteix la diòcesi de Lleida, de la qual Sixena formava part i trenca així 8 segles d'història comuna. A l'any 2012, el Tribunal Constitucional denega el dret de retracte per adquirir les obres que havia reclamat Aragó 14 anys abans.
Aragó activa immediatament un altre litigi, ara per la via civil, perquè es declarin il·legals els contractes de compravenda de les peces. En paral·lel també judicialitza el cas de les pintures murals. Totes les sentències que es dicten a partir de l'any 2015 són a favor dels aragonesos. Les autoritats aragoneses en demanen les execucions provisionals i els tribunals aragonesos ho consenteixen. A l'any 2016, el jutjat número 1 d'Osca obliga a entregar encara sense sentència ferma les 97 peces al monestir abans del 25 de juliol. El dia 26 només hi arriben 53 de les que es conserven al manac als seus magatzems. A l'any 2017, com hem explicat, l'11 de desembre, la Guàrdia Civil entra al Museu de Lleida i s'endú les altres 44 peces. Podem dir que ha sigut un espoli? L'argumentari principal de la sentència del Suprem sobre els béns de Sigena és que la priora de Valldobreix no estava autoritzada per vendre aquelles peces, perquè quan la comunitat de Sigena i la de Valldobreix es van fusionar, no van enviar un paper a Roma al registre de congregacions religioses. Tot i que havien demanat tota la resta de permisos, és a dir, tot el que va passar amb Sigena va ser perquè no es va enviar aquest paperet a Roma. Darrere de Sigena hi ha una operació d'anticatalanisme furibund. Que un bon dia arribi la Guàrdia Civil amb un helicòpter, 14 vehicles terrestres i 80 agents i s'emporti les peces? Una operació d'aquella mena, com es va muntar, com va anar tot plegat, els cops de porra que van donar els Mossos a fora al museu a les 9 del matí, i veure que tot això, segons la sentència del Suprem, va passar només per un defecte de forma, fa plantejar-se en quin món vivim i en mans de quin estat estem. Els tribunals s'ho van fer venir bé perquè aquelles peces anessin a Sigena. Al final van agafar-se el primer ferro roent, van entrar per la primera escletxa que van poder per argumentar que les peces tornessin allà. És molt curiós perquè un dels arguments emprats per a justificar tota aquesta reclamació de peces de Sigena conservades en territori català és que volen recuperar l'esplendor original al monestir. Sembla correcte, per tant, s'hauria de fer igual amb les moltíssimes peces que hi ha repartides en altres museus, però no ho fan, és clar que no, ni ho faran. Tot això s'ha cuinat en un context d'enfrontament polític i social que ha coincidit amb l'esclat definitiu del procés. S'han barrejat totes dues coses i ha estat un còctel molotov que ha esclatat. I veiem contínuament com amb les subhastes apareixen peces molt importants del patrimoni aragonès, algunes molt més que no pas les que s'han dirimit en el cas de Sigena o en el cas de la Franja, i ni les reclamen. Ni van a les subhastes a adquirir-les. A l'Aragó només els ha interessat aquest patrimoni perquè era en territori català. Si hagués estat a Cantàbria, no hauríem mogut ni un dit. Excuseu la durada, però hi havia moltes coses a explicar i encara no s'ha acabat. De fet, espero que la propera setmana pugui enviar-vos ja la tercera part d'aquesta història. Moltes gràcies per escoltar-me.